El dia que em van assassinar a traïció, estava convalescent a casa, afectat d'una grip que només em permetia anar del llit al jardí i del jardí al llit. Era un home ric i fill de puta, així que als meus coneguts els van sortir altres assumptes el dia del meu enterrament, al que només van assistir les tres persones que més m'odien: la meva dona, el meu soci i la meva secretària. Segurament va ser un d'ells el que es va decidir apartar-me del seu camí. La meva dona, sense anar més lluny, feia 6 anys que ni s'acostava al meu llit. L'Àngels podria semblar dòcil i servicial, però era un escurçó de mala mena. És molt possible que m'enverinés ella amb el cafè de mitja tarda. Mentre jo estava al jardí, intentant respirar aire pur, va agafar el mata-rates i me'l va afegir al cafè com qui hi tira sacarina. Innocent de mi, me'l vaig veure agraït i era realment escarós, així que me'n vaig anar al llit just a temps per fer veure que dormia quan l'imbècil del meu soci, l'August, trucava a la porta. Ben mirat, ell i la meva dona s'entenien des de feia temps, així que podria haver sigut ell el braç executor d'una estratègia vil per quedar-se la meva part de l'empresa, la meva herència, la meva dona i el meu llit de matrimoni. Potser va ser per això que va venir a casa. Va esperar que m'adormís i amb el coixí em va asfixiar, aprofitant-se de la meva debilitat per la qual no vaig poder ni despertar-me mentre acabava sàdicament amb la meva vida. De totes maneres, se la pot ben confitar a l'Àngels. No serveix per res. Sort que sempre vaig saber buscar-me el que a casa no em donaven. La Lorena era la meva fidel secretària, assistenta personal, infermera i amant. Era tan eficaç que podia redactar informes en nom meu amb la mateixa facilitat que tenia per treballar sota la taula, a sobre, o fins i tot dreta. El seu problema era precisament aquest. Era tan eficaç en el control de la meva diabetis que me'n vaig acabar cansant fins al punt que la vaig haver de despedir. Rancorosa de mena, podria haver-me canviat la meva insulina per glucosa pura, així que, quan em vaig punxar, em vaig abocar a una trista però dolça mort. De totes maneres, ara ja tant se val. Suposo que sempre em quedarà el dubte. Sigui qui sigui, fos qui fos, segur que no es devia imaginar que el favor encara me'l feia a mi. Per fi m'he alliberat d'ells. Pobre Rafael. Mira que murió d'aquesta manera.